Com anem? Avui parlarem de les amanides, però espereu un moment. Ara, molt millor. No deixarem pas que se'ns escapi aquesta aigua, oi? Sempre mirem d'aprofitar l'aigua que fem servir per netejar les nostres verdures, tant si són fulles, com arrels o fruits. Som-hi! Cultivar verdures de fulla comestible és, pel que he pogut experimentar de primera mà, la millor opció si comences un hort urbà al balcó. En el nostre cas, per exemple, portem gairebé 2 anys sense comprar enciam. Últimament, a més, estem menjant altres verdures que saltegem a la paella amb una mica de llet, nostra o silvestre, i ens queda la mar de bo i nutritiu. Per cert, si no sabeu què és l'all silvestre, aquí us deixo un vídeo molt interessant. Què podem cultivar en testos d'uns 4 litres més o menys? Jo tinc enciam, espinacs, bledes i també raves d'aquells petits rodonets. De moment ha anat tot prou bé. Només hem de tenir en compte l'aigua, la llum i l'època, sobretot, en què les plantem. Podem dir que són un cultiu bastant fàcil. També tenim col kale i remolatxes, però aquestes ens van millor en testos més grans. Per exemple, a la jardinera gran hi tinc de tot barrejat. Com que l'enciam és un cultiu més aviat ràpid, entremig hi he posat cebes i porros que seguiran creixent i podran fer-se més grans quan tinguin més espai. Es tracta de planificar els cultius perquè la cosa no pari i sempre hi hagi alguna cosa que collir, ni que sigui cada 1 o 2 setmanes, depenent, tot el que t'hagis muntat aquí. La remolatxa, pels que no ho sabíeu, és tota comestible. Sí, la fulla també. De fet, es menja com si fossin bledes i, si ho busqueu, té un munt de nutrients. Crec que són parentes o alguna cosa així, no ho sé ben bé. Ja veieu, amb poc espai et pots fer un hortet de fulla comestible, variada i amb alguna verdura d'arrel també. Espero que us hagi agradat. Recordeu que si compartiu aquest vídeo m'animeu moltíssim a seguir creant material en català. I no dubteu en deixar algun comentari si hi ha cap tema del qual us agradaria que em fes un nou vídeo. Apa, doncs, fins la propera!